Abans dels serveis informatius amb motiu de l'episodi de pluges, especialment complicada està la situació a la província de Castelló. Al Centre de Coordinació d'Emergències han decretat la situació d'alerta per pluges zero, que és el nivell d'alerta més elevat a les comarques, concretament de la Plana Alta, el Baix Maestrat i la Plana Baixa. En esta última, al Parc de Bombers de Nules, a la Plana Baixa, es troba la nostra companya Verònica Amar, que està acompanyada del cap de bombers. Quin és el dispositiu que es preveu per a esta nit, Verònica? Així és, Victòria. Nosaltres ens hem desplaçat fins al Parc de Bombers de la Plana Baixa, ubicat a Nules, un poble que, com tants altres de la comarca, ha vist en les últimes hores els seus carrers convertits en autèntics rius. Els bombers han hagut d'atendre incidents en pobles com Vila-real, el propi Nules, Almenara, la Vall d'Ussó, la Llosa, Onda, Peníscola, Benicarló, d'on estem molt pendents també. I és que en la totalitat de la Comunitat Valenciana el Servei d'Emergències ha rebut 1.436 telefonades. Nosaltres ara mateix ens trobem amb Nacho Gil. Ell és el cap de bombers del parc d'ací de la Plana Baixa. Molt bona nit, Nacho. Bona nit. Bueno, primer que res, moltíssimes gràcies per atendre's en una nit com esta, un poquet complicada. Com aneu? Esteu ara mateix efectuant algun servei? Esteu localitzats en algun poble fent algun rescat? Ara mateix tenim diversos serveis, un d'ells en Almenara i l'altre en Burriana. Durant tota la vesprada hem tingut un munt de serveis, tots del tipus de rescat de persones, tant en vehicles, de la gent que tornava de la faena, que tornava a treballar cap a les seues vivendes, com a gent de les pròpies vivendes que ha entrat molta aigua i no podien sortir i han tingut que anar en vehicles a treure'ls. Estàvem comentant també que ha sigut una gota freda que s'ha agafat amb molta previsió, no? I la qual cosa fa que no hagin hagut, afortunadament, massa incidents greus. Sí, afortunadament teníem una previsió de molts dies i hem pogut preparar-nos tant en vehicles com en personal i dins de les nostres possibilitats estem fent tot el que està en les nostres mans. Com s'espera que siga la nit en les pròximes hores? Bueno, per a les pròximes hores pareix que no remitís el temporal, que tindrem un rato prou llarg de pluja forta i pareix ser que hasta la matinada del dia de demà no remitirà una miqueta el temporal. Inclús hasta migdia de demà se preveu que continue plovent. Ens comentaves que sobretot són conductors i persones majors que es troben a casa que comencen a tindre problemes perquè els entra aigua. Quines són les recomanacions que faries ara mateix a hores d'ara a la gent que encara hi ha algun circulant per ahí? Què se diria des del Consorci Provincial de Bombers? Bueno, sobretot que no agafen el cotxe si no és estrictament necessari, si no és una urgència mèdica o algo estrictament necessari i sobretot que si el tenen que agafar que tinguin molta precaució i la gent en casa que estiguen tranquils, que estiguen en casa el més resguardats que puguen i que si els entra aigua o tenen algun problema que criden als bombers, que criden al servei d'emergència, que nosaltres acudirem en seguida. Molt bé, moltíssimes gràcies, Nacho, i enhorabona pel treball que feu i a seguir endavant amb esta nit complicada. Gràcies a vosaltres, igualment. Gràcies, Nacho. Ahí ho teníem, este és el treball que s'està fent en esta nit ací a Castelló i seguirem pendents del cel, de la pluja. Gràcies, Verònica. I més de 200 litres per metre quadrat han caigut a Benicarló, al Baix Maestrat, on la situació és complicada. Diverses persones han sigut, això sí, rescatades de vehicles i el dispositiu té especialment vigilades les Rambles. Abel Campos, com està la situació a hores d'ara? Hola, bona nit de nou des de Benicarló. La situació és molt complicada, realment els bombers en aquesta zona estan absolutament desbordats. Nosaltres estem en l'entrada sud de Benicarló, en l'antiga Nacional 340, i així hi ha un pont que atravessa i és el que permet l'accés a aquesta zona d'ací. Està, com se pot veure, completament anegat, arriba l'aigua al sostre i fins i tot algunes llums estan ja per baix de l'aigua. I per a que veieu la situació, esta és l'entrada en la qual estem comentant-vos. Està el quartel de la Guàrdia Civil i per aquesta zona d'ací els agents no poden eixir, la zona està completament anegada. Així han caigut més de 220 litres per metre quadrat i no plovia tant des de fa 18 anys. Això fa que en aquests moments Benicarló siga zona zero en esta alerta
roja així en el nord de la Comunitat Valenciana. Hem parlat en el Consorci i ja vos han dit que ells estan absolutament desbordats. Ens comunique que en aquests moments, afortunadament, no hi ha ninguna persona que estiga atrapada, però que sí, en les últimes hores han fet 8 intervencions, 8 rescats i han pogut treure a 15 persones de dins dels seus vehicles. De moment la situació és molt complicada i nosaltres continuarem informant de tot allò que puga passar en esta zona del Baix Maestrat. Així de fort baixa en estos moments el riu Xico al seu pas per Algímia del Monassi de Castelló, després de les fortíssimes pluges caigudes en les últimes hores. Preocupen també les possibles crescudes dels rius Palància, Millars, Bolcaire i Cérvol. Ara mateix se centren en eixa zona els problemes més importants. A Borriana han caigut 200 litres per metre quadrat i s'han desallotjat més de 40 persones que van a passar la nit en el poliesportiu municipal. A Benicarló, on s'han arreplegat 212 litres, s'han atès més de 500 emergències. També han caigut 130 litres al municipi d'Aín, a la Serra d'Espadà. Hi ha camins i carreteres secundàries ennegades on es circula molta dificultat. Les autoritats recomanen evitar els desplaçaments per carretera en esta zona si no és necessari. Parlem per telèfon ara amb Fernando Darós, és el regidor d'Agricultura de la Vall d'Uixó, on han caigut més de 150 litres per metre quadrat des que ha començat la tempesta. Senyor Darós, molt bona nit. Molt bona nit. Ens pot contar quina és l'última hora ahir a la vall? Pues l'última hora és que torna a ploure un poc en força, per tant, això més de 150 litres, com tu bé has dit, pues, en un moment quedaran rebassats en creus, perquè la veritat és que en aquests moments torna a ploure amb més força i suposem que, per lo que diuen, o per les previsions que tenim, esta nit pues, seguirà plovent en alguns episodis forts i això és el que tenim en aquests moments, pues, esperar que a veure com podem assumir tota aquesta quantitat d'aigua que està caent. S'han viscut algun moment o alguna emergència especialment complicada al llarg de les últimes hores? Pues la veritat és que tota la vesprada està la policia municipal i també Protecció Civil donant servei a tots els avisos per part de la població, algunes xocotetes d'inundacions, òbviament alguns carrers baixaven com si foren rius i coses que ja fa molt de temps que no s'havien vist, i la veritat és que també estem esperant sobretot l'eixida dels barrancs, a veure com tota aquesta aigua que també heu comentat que ha eixit en Aín, i aquests barrancs acaben en les rambles de la Vall d'Uixó i la font de Sant Josep, que és el riu subterrani que tenim, doncs acabarà segur desbordant i ahir tindrem una gran eixida d'aigua per al riu. Tot això sempre és un poc més tard, no és quan plou, sinó quan tota aquesta aigua cau, i també estem a l'espera de veure com podem sortejar tot aquest episodi, perquè si la veritat és que està caient tanta aigua, doncs segurament tindrem una eixida del riu molt important per al dia de demà. Per tant, podria recordar quins són els punts més complicats que tenen al municipi? Els punts més complicats són, òbviament, la part més... Nosaltres, el nostre municipi és una vall, per tant, no tenim zones d'embassament, però sí tenim zones d'arrastre. Això, no tenim zones molt inundables perquè el poble està en una pendent, tota l'aigua sí que corre prou fàcilment, però d'igual manera totes les zones més pròximes a la muntanya, totes les zones periurbanes, tenen arrastre per part de les muntanyes, de tot això, doncs tenim arrastre de pedres i tot aquesta zona, en aquests moments tenim el retent de la brigada està netejant per poder desallotjar, per poder donar circulació a algunes cases que s'havien tallat i que no podien arribar a casa. Estem netejant tot això i sobretot també, ja com te dic, esperar demà a veure l'eixida del riu i esperar que no se desborde d'una forma desmesurada. Senyor Darós, per acabar, quines són les recomanacions que es fan des de Protecció Civil al municipi? Les recomanacions és intentar evitar al màxim possible l'ús dels automòbils si no és molt necessari, que la gent vagi amb molt de cuidado en les zones més baixes i en les zones per on baixen els rius, que no vagin el dia de demà, si no fa falta, que no vagin a veure les finques o conforme està tot el tema
per el terme perquè n'hi ha molts barrancs, n'hi ha moltes bauaetes, n'hi ha moltes zones baixes on pot, la veritat, com te dic, de totes les muntanyes del voltant baixarà prou òbvia per tots aquests barrancs i pot ser unes zones molt perilloses. Per això estem avisant la gent que intentem no eixir de la població si no és molt necessari. Molt bé. Senyor Daros, moltes gràcies. Ens quedem amb aquestes recomanacions. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit. 1.436 cridades telefòniques en les últimes 24 hores al centre d'emergències on està el nostre company Carles González Pitarch. Última hora. Bona nit, Victòria, molt bona nit a tots. Així seguim pendents minut a minut del que acabem de veure i escoltar, tant en la Vall d'Uixó, en Nules o en Benicarló. I així tenim la materialització gràfica del que ens comentaven fa uns instants els nostres companys Abel i Vero. Té la forma d'este mapa i té este color, el roig en la plana baixa, en la plana alta i en el Baix Maestrat, en tot el litoral de Castelló. És la emergència zero. Això significa que hi ha risc d'inundacions que poden posar en perill la vida de les persones o béns. Hem de dir-los que ja són més de 1.530 les telefonades que s'han rebut així en relació a aquest episodi de gota freda, que així a aquesta hora, quan són les 12:20, estan els tècnics d'emergències treballant a ple rendiment, també els operadors del 112 treballant a tota màquina en un dispositiu que estarà en marxa al llarg d'una matinada que s'espera llarga i intensa. Han de saber que hi ha hagut 166 incidents, d'eixos la majoria a Castelló, 96, i altres 69 a València, que la majoria tenen que veure en rescats de vehicles, especialment, com comentava el nostre company Abel fa apenes uns minuts. En aquest sentit, recordar als centenars de conductors damnificats que han quedat atrapats en la B31, la pista de Silla, després d'aquesta fortíssima tromba d'aigua. És la zona comercial d'Alfafar. Els polígons industrials han sigut dels que més han patit els efectes d'esta gota freda. Estaven totalment negats. Alguns conductors han hagut d'abandonar els seus vehicles. A Almussafes arreplegaven 130 litres per metre quadrat. Així es trobava la CB31 a primera hora de la vesprada. Una gran retenció que ha provocat fins i tot que els conductors s'hagin quedat atrapats als seus vehicles. 140 litres per metre quadrat és el balanç en esta zona. La pluja ha caigut sobretot a l'Horta Sud i l'àrea metropolitana de València. Estes són imatges de la ciutat de la Justícia. També el Corte Inglés de l'Avinguda de França ha patit els efectes de l'aigua en forma de goteres. S'han col·lapsat carreteres, carrers, autovies i alguns trams de Metro València. A Torrent, a la CB33, 3 persones han quedat atrapades als seus vehicles i han hagut de ser rescatades pels bombers. El temporal es desplaça ara cap al nord. Recordem en este punt que demà s'han suspès les classes en un centenar de municipis de les províncies de València i de Castelló, també als centres educatius de la ciutat de València. Estaran tancats per evitar desplaçaments durant el temporal. Tampoc hi haurà activitat lectiva a la Universitat de València, la Universitat Politècnica en tots els seus campus, el CEU Sant Pablo, la Universitat Catòlica i la UGI de Castelló. I volem saber els detalls de les previsions de l'oratge, què ens espera esta nit, les pròximes hores i demà, Victòria. Una nit complicada perquè ja s'acumulen molts litres, 2 centenars de litres en alguns punts del litoral de Castelló i ha de continuar plovent justament en la mateixa zona. El mapa d'avisos és ben explícit de l'Agència Estatal de Meteorologia. Continuem en avís roig, almenys fins demà, i això vol dir, en aquest cas, que se poden acumular fins a 200 litres, cosa que ja ha passat. Passat en 12 hores poden arribar als 300 en 24 en alguns punts i, per tant, molt atents a la situació. També se'n poden acumular 150 en altres zones centrals. Per tant, una nit encara complicada, marcada per ixes pluges que han estat entrant primer per les comarques centrals, afectaven l'àrea metropolitana de València i l'Horta Sud, deixant entre 150 i 170 km per hora una sèrie de tempestes organitzades. Després s'han anat afectant progressivament les comarques de més al nord i atenció perquè continuem amb ixes pluges fortes que ara mateix, com hem vist, afectaven la zona de la Vall d'Uixó, on portaven ja més de 150 litres. Destaquem, és l'actualització de les pluges de les últimes hores, els 172 litres d'Almenara, els 138 d'Aín. Interessant aquesta pluja perquè està caient a la Serra d'Espadà i, per tant, diguem que acabarà desembocant en el Belcaire i afectant justament la Vall d'Uixó. Al Fondegilla, 162, a Xóvar, 149, tot aplegats aquests observatoris en la mateixa zona, i més cap al nord tenim també els 112 ja registrats a Catí o els més de 200 a Benicarló. Per tant, molta atenció a les pròximes hores perquè aquestes xifres són encara provisionals. I la borrasca pot
potent que, a més, està formada per la confluència de dos borrasques, com hem vist en estos dies, núvols convectius amb molta activitat, tempestes successives que estan entrant de mar cap a terra i afectant les nostres comarques en la meitat nord preferentment. I respecte a la previsió de pluja acumulada demà, vegin com encara no ha acabat la cosa. En color roig i taronja, les pluges més fortes que s'espera que afecten la meitat nord del territori, però vegin com a la part central també tenim encara precipitacions, inclús a les comarques del sud. Per cert, a Alacant ha plogut, portaven vora 10 litres en forma de tempesta, la ciutat ha entrat, també creixen nuclis convectius cap a les comarques del sud, per tant, situació a seguir. Previsió per a demà, hem de parlar d'un dia molt inestable, nit i matinada, i primeres hores del dia, sobretot la inestabilitat concentrada a la meitat nord. Les pluges poden ser de nou molt fortes o d'intensitat torrencial i persistents, per tant, que molta atenció esta nit als acumulats. De vesprada podem dir que escampa relativament cap a les comarques centrals, tenim certa inestabilitat cap al sud i persisteix la inestabilitat cap a les comarques del nord. Per tant, veurem finalment quins són els registres que acabem acumulant. De cara a dissabte i diumenge, una certa incertesa, la borrasca no acaba de retirar-se, o millor dit, es retira i acaba la situació de pluges centrant-se cap al sud, on encara podrien tindre algun ruixat localment fort, com també el diumenge. Dilluns sembla que torna l'estabilitat, però recorden seguir l'actualització de les previsions i sobretot evitar agafar el cotxe, consultar l'estat de les carreteres. Moltes gràcies a Victòria Rosselló. I fins ací este abans. La informació sobre esta gota freda continua actualitzada, minut a minut, en la programació especial que els estem donant també a través de la ràdio, també a través de les nostres xarxes i del nostre web. I la programació de la televisió, els informatius començaran demà abans, a les 7 del matí, per a donar-nos tots els detalls del temporal. Nosaltres ens tornem a veure demà a la nit. Que descansem.